Abel Daño i company han entrat a la situació. Tornen Joan Oriol i Damià després de complir un partit de sanció. També Belén Reuter ja ha recuperat totes les seves molèsties. Pol Roger ha entrat a la llista després de no fer-ho els 7 darrers partits. Arana, que havia estat titular les 5 darreres jornades, ha quedat descartat per decisió tècnica, ara ho sentireu, igual que Cassim, Coro i Tomeu Nadal. A més, Costas i Colunga no jugaran contra el Tenerife per lesió. Passa de ser titular a, digamos, a la grada, cosa que en mi forma de actuar no es nada raro. Es fácil de explicar, quiero decir que si yo veo que no está rindiendo lo que yo le pido, pues evidentemente pues prefiero que la rotación se haga sea grada, banquillo o equipo, un poco en este sentido.